Hola, què tal? Com esteu? Continuem amb la sèrie de vídeos dedicats a l'utilitarisme i concretament a John Stuart Mill. I avui el que farem serà parlar del principi d'utilitat. Explicarem doncs, el principi d'utilitat tal com el planteja John Stuart Mill i després la resposta a les objeccions que va rebre l'utilitarisme al seu moment, no? I com John Stuart Mill en el seu llibre L'utilitarisme doncs, respon a aquestes crítiques, respon a aquestes objeccions. Molt bé, comencem recordant el principi d'utilitat que ja havia plantejat Jeremy Bentham, recordeu, i que es basava en la major felicitat per al major nombre. Per tant, hem d'afavorir la màxima felicitat per al major nombre de persones. Què és la felicitat? Doncs la felicitat s'identifica amb el plaer. El plaer entès també com a absència de dolor, és a dir, un sentit força epicuri, no? És com, recordem, una versió d'Epicur, però amb un hedonisme social, no? Plaer i dolor són les úniques dades científiques en relació amb el comportament dels éssers humans, perquè el plaer i el dolor són constatables empíricament. Recordeu que Mill també és un empirista radical i per això doncs, les dades empíriques, les dades sensibles, serien el criteri de tot coneixement, no? La porta d'entrada del coneixement i alhora també la constatació de la conducta humana. És cert que hi ha moltes altres coses desitjables, però ho són pel plaer que en elles és inherent o bé com a mitjans per obtenir el plaer o evitar el dolor. A l'obra L'utilitarisme, Mill resumeix la seva posició i ho fa doncs, amb un fragment, el fragment 8 del capítol 2, que us llegiré tot seguit. El credo que posa com a fonament de la moral la utilitat o el principi de la major felicitat possible sosté que tota acció és bona en proporció a la seva tendència a promoure la felicitat i dolenta en proporció a la seva tendència a produir el contrari de la felicitat. Per felicitat s'entén plaer i absència de dolor i per infelicitat dolor i privació de plaer. Veiem clarament doncs, que en aquest text doncs, la idea fonamental és aquesta, no? Que el principi d'utilitat es basa en el plaer, es basa en aquesta màxima felicitat per al major nombre, que és científica també amb el major plaer per al major nombre de persones. La utilitat entesa com a benestar és, per tant, l'únic criteri de felicitat. Diríem que és l'objectiu, la finalitat de la conducta humana, assolir aquesta utilitat. Ara bé, com hem d'entendre aquesta major felicitat per al major nombre de persones? Aquí és on veiem la diferència clara entre Mill i Bentham. Si en el cas de Bentham la felicitat estava vinculada a la quantitat de plaer, és a dir, l'important era el màxim plaer, per tant, sumar plaers i restar dolors, era una concepció aritmètica i agregativa dels plaers. Segons Mill, l'important és la qualitat dels plaers. És a dir, que Mill considera que hi ha plaers millors i plaers pitjors. Diu que els plaers intel·lectuals són més importants que els plaers corporals. I per això diu, en el fragment 12 d'aquesta secció 2 de l'utilitarisme, que és preferible, o més preferible, ser una persona insatisfeta que no un porc satisfet, millor ser Sòcrates insatisfet que no un ximple satisfet. Què vol dir això? Doncs que està clar que Sòcrates té un coneixement a nivell intel·lectual que és superior al que tindria un ximple, no? I per tant el ximple pot estar satisfet en la seva felicitat, en la seva alegria, més que felicitat espontània, però en canvi, doncs, òbviament el Sòcrates que està insatisfet, el Sòcrates que entén que la vida doncs, hi ha alts i baixos i que la vida té coses bones i també té coses dolentes, en el cas de Sòcrates ha provat o ha tastat tots dos plaers, tant els plaers sensorials com els intel·lectuals, i a l'hora de triar està molt clar que Mill aposta pels plaers intel·lectuals. Evidentment, un savi no voldria tornar-se ignorant, igual que un ésser intel·ligent no voldria esdevenir imbècil. La felicitat i la utilitat, per tant, es troben en l'autorealització del plaer o felicitat que major universalitat pugui tenir. Per tant, la felicitat que pugui ser més universalitzable i que sigui vàlida per a un major nombre de persones. Una altra diferència respecte a Bentham es troba en el fet que aquest sosté que la felicitat de l'individu s'identifica amb els interessos de la humanitat. És a dir, reprimir la satisfacció del desig individual podria anar en contra de la humanitat perquè tota satisfacció té el mateix valor. Diríem que és un utilitarista, per tant, individualista. És un utilitarista que es basa en l'individu fonamentalment. Mill, per la seva banda, distingeix entre la satisfacció privada i l'interès públic. Cal treballar perquè l'escissió entre ambdós es vagi reduint, entre la satisfacció privada i l'interès públic, però mentrestant, el mateix Mill reivindica doncs, el sacrifici d'un individu pel bé públic. Per tant, diria ell que és la virtut més alta. És a dir, el sacrifici de l'individu pel bé públic
Això justifica l'existència dels sants, dels màrtirs, no? De la gent que se sacrifica, la gent que treballa a les ONG, doncs, renunciant als seus interessos particulars. Per això diríem que el sacrifici de l'individu pel bé públic seria la virtut més alta. Per això diríem que l'utilitarisme de Mill és un utilitarisme altruista. Llavors, passem a l'altre apartat, que és la resposta a les objeccions. De fet, és el que justifica una mica l'existència d'aquest llibre. L'utilitarisme es basa en bona part en la resposta a les objeccions, a les crítiques que aquest moviment filosòfic havia rebut, sobretot en la primera versió de Jeremy Bentham. Aquest llibret, l'utilitarisme, es proposa defensar el fi moral d'aquesta filosofia, que seria el principi de la major felicitat per al major nombre. S'esforça també a desfer els malentesos que poden fer-la odiosa, això dedica al capítol 2. Intenta també fonamentar-la, capítols 3 i 4. Intenta mostrar com l'utilitarisme pot respondre al problema de la fonamentació de la justícia i de la virtut moral, que seria el capítol 5. Molt bé, el fi de l'acció és la felicitat, com ja hem dit, no? La felicitat consisteix en el plaer o bé absència de dolor. Per tant, la felicitat és un deure moral. És a dir, tenim l'obligació moral de ser feliços, o tenim l'obligació moral d'intentar arribar a aquesta felicitat. Per això diríem que el que és esdevé haver de ser. No? És a dir, tal com es comporta la gent que cerca el plaer, és el que ha de ser. Això que en alguns àmbits es critica com el que s'anomena la fal·làcia naturalista, no? El pas del ser a l'haver de ser. No és un hedonisme vulgar, com podrien ser altres formes d'hedonisme, no? Perquè al principi no es centra només en la felicitat individual, perquè si fos la felicitat individual seria un egoisme ètic, i egoisme ètic és un altre tipus de filosofia. Diríem que el capitalisme salvatge estaria basat en l'egoisme ètic, no? En aconseguir el màxim bé per a mi, el màxim benefici econòmic, sobretot, per a mi, sinó que, segons Mill, òbviament no és un hedonisme vulgar, sinó que vol cercar la felicitat del major nombre possible de persones. També reacciona Mill contra l'objecció, contra la crítica, que diu que l'hedonisme no és apte per fonamentar la virtut ni els deures morals. Davant d'això, proposa Mill la metàstasi de la felicitat. Què és la metàstasi? La paraula metàstasi és una paraula lletja, és una paraula que l'associem habitualment amb els càncers, no? Però aquí el que estem parlant és de l'extensió de la felicitat. De quina manera podem fer que la felicitat sigui més extensa? D'acord amb aquest concepte de la metàstasi de la felicitat, si bé considerem la virtut com un mitjà per a conquerir la felicitat, n'esdevé part inseparable per associació amb ella. Què vull dir amb això? Doncs que la virtut és un mitjà per aconseguir la felicitat, però mentre nosaltres intentem trobar la felicitat, això ja és una cosa bona. És a dir, l'important és, normalment la filosofia aristotèlica, per exemple, que es basa en l'objectiu, en la finalitat, és una filosofia teleològica. L'important és la finalitat, l'ou esdevé gallina, no? L'ou tendeix a convertir-se en gallina. Per tant, és la seva finalitat, fer realitat el seu telos, diríem. Doncs, en el cas de Mill, el que diu és que el camí que ens porta cap a la felicitat ja és felicitat. És a dir, aquest camí que ens porta, diríem que ja és alguna cosa bona. No només la finalitat, sinó també els mitjans que nosaltres utilitzem per arribar-hi. Us llegeixo un fragment, el fragment 48 del capítol 4. Diu, allò que abans es desitjava com un instrument per aconseguir la felicitat, passa a ser desitjat per si mateix. Però des del moment que és desitjat per si mateix, esdevé una part de la felicitat. La persona és feliç, o pensa que ho seria, amb la seva mera possessió, i és infeliç si no l'arriba a aconseguir. El desig d'aquestes coses no és diferent del desig de la felicitat, com tampoc no ho són l'amor a la música o el desig de salut. La felicitat no és una idea abstracta, sinó un tot concret, i aquestes són algunes de les seves parts. Per tant, la felicitat no com una abstracció, sinó com una realitat formada per moltes parts, no? És a dir, el mitjà és important per aconseguir la felicitat, allò que estàs esperant aconseguir també és una part de la felicitat. Reacciona també Mill davant la crítica que acusa l'utilitarisme de ser un estàndard incert, és a dir, que diuen que a vegades funciona, altres vegades no. No sé si recordeu un exemple que havíem posat, no?, de si en una guerra doncs, haguéssim de salvar dues persones i les opcions fossin el meu pare o un metge, doncs des del punt de vista utilitarista clarament caldria triar el metge, no? Però això no acaba de funcionar perquè la gent segurament triaria el pare o la mare, no? Clar, aleshores diríem que és una filosofia que a vegades funciona, això de la màxima felicitat per al major nombre, però altres vegades no acaba de funcionar. En canvi, Kant, la filosofia de Kant sobre el deure moral, diríem que obliga inequívocament.
És a dir, jo he de fer el que he de fer, el que és el meu deure, obra de tal manera que la màxima que regeix la teva conducta hagi de poder convertir-se en llei universal. Per tant, en el cas de Kant, l'acció no pot esperar a conèixer les conseqüències. No és una filosofia conseqüencialista, cosa que sí que és l'utilitarisme. Mill atribueix la mateixa errada, és a dir, critica Kant, dient que ell també fa el mateix, amb el seu imperatiu categòric. Així, en el fragment 81 del capítol 5, diu: en la ment d'una i la mateixa persona, la justícia no és una regla, principi o màxima única, sinó moltes que no sempre coincideixen en els seus dictats. Per tant, que també hi ha contradiccions i també hi ha aspectes que no acaben de funcionar. Per això diu, gairebé totes les accions es fan per altres motius que no són els principis, i quan cal escollir entre regles o deures en conflicte, és a dir, si he de fer una cosa o he de fer una altra, aleshores, per tal d'escollir el millor, sempre hem de triar, o només disposem, del principi utilitarista de la màxima felicitat per al major nombre de persones. Diu Mill, les promeses en general han de ser obeïdes, la veritat ha de ser respectada, encara que en casos determinats es pogués considerar convenient, des del punt de vista particular, fer el contrari. Pel fet que dir la veritat i complir les promeses són actes que s'inclouen en un tipus de normes que generalment produeixen una major felicitat. És a dir la veritat, l'hem de dir, de fet, Kant deia que no es podia dir mentides, en cap cas. Hi ha un text molt conegut en el qual doncs, hi ha una polèmica, no?, amb Benjamin Constant respecte a aquest tema, no?, sobre si realment hem de dir la veritat o no. I Kant té molt clar que la veritat ha de ser dita sempre. I aleshores el que diu Mill és que doncs, podria ser en algun cas que haguéssim de... que pogués ser convenient dir una mentida més que no pas dir la veritat. Però per què diem la veritat? Precisament perquè dir la veritat i complir les promeses són actes que s'inclouen en una sèrie de normes que generalment produeixen una major felicitat. És a dir, gairebé sempre dir la veritat produirà una major felicitat que no pas dir una mentida. I això és el que s'anomena utilitarisme de les regles, que es diferencia de l'utilitarisme de l'acte de Jeremy Bentham.